El Terrassa segueix escalant posicions a la taula després de la victòria per 1-0 contra la penya independent. Els de Xus Trujillo ja són vuitens amb 33 punts, allunyant-se a 4 de les places de descens. Bon joc dels terrassistes, tot i que els ha faltat ser més resolutius en atac. De fet, en la primera part podien haver sentenciat el partit. La connexió Buenacasa i Tami ha tornat a funcionar amb dues grans ocasions a la primera mitja hora. Primer, el davanter canari ha rematat alt i en la següent ha vist com el porter eivissenc aturava quan tothom donava per fet el gol. Buenacasa també ha pogut posar per davant el seu equip amb un xut que s'ha estavellat al travesser. Els eivissencs ho han provat de lluny, però Marcos Pérez ha intervingut amb encert a un gran xut de Samuel. Tot i aquest ensurt del Terrassa, ho ha seguit intentant amb una altra gran oportunitat per Buenacasa, fins que en el minut 38 Aitami ha marcat. En una acció personal, ha conduït la pilota, entrat a l'àrea rival, ha vist com un defensa rebutjava la seva primera rematada, però en la segona ha superat Simón. És el seu 9è gol aquesta temporada, consolidant-se com a màxim realitzador de l'equip. Abans del descans, Jofre ha rematat incomprensiblement per damunt del travesser. Les millors ocasions en el segon temps han seguit sent del Terrassa mitjançant Lucas Viña i una rematada al travesser de Gil Muntades al quart d'hora de la represa. Palacios també ha provat fortuna per marcar un segon gol que s'ha acabat resistint. Lo importante es que el equipo siga, que ha seguido, que sigue creyendo, que sigue generando ocasiones. Nosotros hemos impedido que el rival corra. Creíamos que con posesiones, que si tenía la pelota, con ataques organizados es peor equipo. Y así ha sido, ¿no? Es verdad que la segunda parte tuvieron más la pelota, pero no nos generaron ocasiones de peligro, no vi en ningún momento peligrar el resultado, ¿no? Entonces, creo que el plan salió perfecto, salvo que creo que en la primera parte teníamos que habernos ido con un marcador más amplio. Vicent Albert ha rematat alt en la millor acció dels visitants en una segona meitat en la qual Buenacasa i Jofre s'han retirat amb molèsties. Tot i així, els 3 punts s'han quedat a casa, malgrat alguna arribada en perill dels eivissencs en els últims minuts. Diumenge el Terrassa visitarà el Cerdanyola, un altre equip immers en la lluita per la permanència.